Candidata, companys de candidatura, secretari general de Junts, president del Parlament, amic Xavier, conseller i president del Consell Nacional, amics i amigues, no segueixo, em deixaré algú, llavors és quan ja comença malament. Content i honorat, molt us agraeixo de fer-me l'honor d'encapçalar aquesta candidatura al Senat i fer-ho conjuntament amb tots vosaltres. 5 anys de repressió de l'Estat, sense aturador. Operació Catalunya, Pegasus, guerra judicial, guerra bruta, col·lectivament i individualment, el Xavier ho ha patit i molt. El PP allò de «antes se romperán ellos que no España», i el sanchisme dient això del procés s'ha acabat. Ja no hi ha procés d'independència. Avui, amb aquesta presentació de candidatura, diem no. Aquí no s'ha acabat res. Nosaltres no ens rendim. Avui ens hem posat d'acord, Junts per Catalunya, demòcrates, més moviment d'esquerres, sota el paraigües de la candidatura de Junts. Ho fem perquè les nostres organitzacions hi estiguem orgullosos d'això i això ens fa diferents. A tots els altres posem sempre per davant el país que no el partit. Ho fem i ho reivindiquem perquè aquesta candidatura, el que representa aquesta candidatura, és hereva, i ho volem dir així, hereva directa de tot el que va representar i tot l'èxit que ens va portar Junts pel Sí. Això és Junts pel Sí. I ho fem, en definitiva, perquè som l'única candidatura insubornable amb la lleialtat a l'1 d'octubre, perquè som insubornables amb l'objectiu d'assolir la independència de Catalunya. Si això és així, per què ens presentem a les eleccions espanyoles? Algú m'ha dit, digues per què et presentes al Senat. Què carai hi faig jo al Senat? No, al Senat espanyol. Per ser influents, per intentar convertir la cambra del Senat en una cambra territorial? En Claries li agafaria un atac de cor si digués això, oi? No, per descomptat que no. Tot això, i no és menor, ho ha aprovat el catalanisme polític des de que es va fer aquest recinte, des del 1903. Portem 100 anys, un segle, el catalanisme polític intentant reformar Espanya a canvi que mínimament se'n respecti com a nació. I això no ha passat. I després de 100 anys constatem que Espanya és irreformable. És impossible. Així doncs, el referèndum de l'1 d'octubre va marcar un abans i un després. El mandat popular marca un punt d'inflexió. I ara diem alt i clar que l'objectiu de l'independentisme ja no és mai més, no ho serà mai més salvar Espanya. L'objectiu de l'independentisme és guanyar el conflicte amb Espanya, és guanyar la independència per tots plegats. Però per fer-ho possible necessitem a tothom, necessitem a tothom, que ningú es rendeixi. L'abstenció no és una opció. L'abstenció no és una opció. Des de fa anys, el somni polític del nacionalisme espanyol era fer una reforma de la llei electoral espanyola perquè tant bascos com catalans mai tinguéssim cap tipus de capacitat de condicionar l'Estat. Aquest ha estat sempre el somni i a la que puguin ho faran. Per tant, aquella gent que defensa l'abstenció probablement amb tota la bona fe d'intentar sacsejar alguna cosa, al final els hi hem de dir que el que volen, el que comportarà, és aquell objectiu que voldria sempre el nacionalisme espanyol. És un tret al cap. Ells no ho farien mai. Us imagineu per un moment, ells ho tenen sempre molt clar, us imagineu l'unionisme, el PP, el PSOE, Vox, Ciudadanos, dient que com que no creuen en les institucions catalanes, que no hi creuen, com que no creuen en la nació catalana, que no hi creuen, doncs no es presenten al Parlament de Catalunya. Ells no ho farien mai.
mai de la vida. Per tant, a vegades ens costa d'entendre-ho i ens costa d'aprendre. Per tant, no hem de fer el mateix nosaltres. No ho hem de fer. Tinguem sentit d'estat, també nosaltres. Sé i soc conscient que hi ha molta gent emprenyada. I amb raó. I hem fet moltes coses malament. Segur. Però no tothom és igual. Jo reivindico aquí, no tothom ho ha fet igual i no tothom és igual. Nosaltres ens hem mantingut lleials a l'1 d'octubre. Nosaltres treballem per recuperar la unitat. La Míriam Nogueres i tot l'equip que heu estat amb la Míriam Nogueres, tots ells heu estat els únics que durant aquests 4 anys s'han deixat la pell per plantar cara als poders de l'Estat. Gràcies per fer-ho. Gràcies. No tothom és igual. Acabo. El PP, el PSOE i els Comuns dissabte varen fer una operació d'Estado. Varen fer una operació d'Estat per evitar que en Xavier Trias fos alcalde de Barcelona, per tombar-lo, per anul·lar-lo, perquè ells sí que es posen d'acord perquè el Xavier Trias feia por, quan legítimament els ciutadans de Barcelona havien decidit que aquest tenia que ser l'alcalde. Avui nosaltres, presentant aquesta candidatura, també comencem una operació d'estat català. Avui, després de 5 anys de l'1 d'octubre, ens seguim lleials al primer i al mandat que el poble de Catalunya ens va donar. Avui hem de començar una gran contraofensiva de l'independentisme. Si ho dic així, contraofensiva. I ho dic jo, que sóc d'ordre. Jo sóc una persona d'ordre i el meu partit és d'ordre. I com que som d'ordre, així doncs, el 23 de juliol, ordenadament, ocupem les institucions espanyoles i ordenadament bloquegem-los i ordenadament no ens aturem fins doblegar-los perquè acatin el dret natural que té Catalunya a la seva autodeterminació. Fem-ho possible. Visca Catalunya lliure!